Hola! Estic aquí a la Bookman amb en Franxo i us volem presentar la segona edició de Pensaments Blaus. Aquest recopilatori de poesia. Que, bueno, aquest Nadal segurament tothom el podrà gaudir i, bueno, jo que aposto pels llibreters de confiança, que són els que tenim a casa nostra, doncs podeu venir, l'encarregueu, el deixeu pagat i llavors en Franxo es posarà en contacte amb vosaltres. I hem d'apostar per les autores i els autors de casa nostra, també, que també ho estan passant malament i hem d'ajudar una miqueta. I ja que tenim una poetesa com cal aquí a casa nostra, doncs escolta'm, un regal de Nadal de conya, no? Sí, que també es poden autoregalar o regalar, no? Exacte. Vull dir, que te diguin a qui ho volen dedicar, també. Exacte. Jo el deixaré en el llibreter dedicat. Home, és molt maco regalar un llibre dedicat, Que sí? És molt maco també regalar-te-la tu mateix o regalar-li a algú, perquè, home, regalar un llibre sempre és xulo, sempre és molt maco. Però si a més l'autor, el que s'hi ha deixat una miqueta la pell escrivint i t'ha deixat una miqueta la seva empremta, te'l dedica, bueno, això ja és... Jo trobo... I jo faig dedicatòries particulars, o sigui, no n'hi ha cap d'igual, I m'ho corro molt. Escolteu-la. I aquesta segona edició ve amb una postal així ovalada, molt bonica, de regal. I és molt maco. A darrere hi ha un poema inèdit que complementa el poemari. Que no us l'ensenyaré, si el voleu veure, l'heu de comprar, perquè si ara fes així, veuríeu. No s'hi val. No s'hi val. Bueno, doncs, ja està, no? Ja ho hem dit tot, no? Passeu per la Bookman, reserveu el vostre exemplar, digueu-nos per qui voleu que el dediqui, si és a vosaltres o si és una altra persona, i abans de Nadal, abans de Nadal ja el tindrem. Sí, jo crec que 5 dies abans de Nadal ja estarà, jo crec que sí. L'edició està molt bé, la il·lustració... De la Sònia Estevez, que ha fet el mural també de la Tramuntana, a davant de l'Hotel Caber. Vull dir que tot plegat, una feina... El pròleg és de la Núria Esponellà. Mira, bueno, aquest any va guanyar el premi, ara no recordo. Sí, el Prudenci Bertran. Prudenci, això. Sí, amb Ànima de Tramuntana. Bueno, Déu-n'hi-do, vull dir, què més voleu? És que no... Heu de venir a buscar-lo. Carrer Sant Llàtzer, no? Estem al carrer Sant Llàtzer, al costat de la plaça Triangular. Número 17. 17. Mira, un bon número. Si aneu al carrer Sant Llàtzer, el que il·lumina és la llibreria Bookman. Bueno, és que els llibres ja fan això, Exacte. Il·luminar, Doncs, bueno, aquí... Doncs moltes gràcies, Montserrat, gràcies a tu, Franxo, i a la Judit també, i al Peque, no? I a l'Artur, el becari, que també està corrent per aquí. I això, que bones festes, no? També desitjar. Bones festes a tothom, molta seguretat, i a passar-ho bé, però amb una miqueta de seny. Petons, adeu! Adeu!